L'Ajuntament de Tarragona ha demanat a Costes de l'Estat que revisi la concessió de l'espai que actualment ocupa el càmping Les Palmeres sobre la duna de la Platja Llarga. Des del consistori s'apunta la necessitat que la tanca perimetral del càmping, que ara descansa sobre la mateixa duna, es retiri uns metres per enfortir-la i facilitar la seva tasca de protecció sobre la platja. I per recuperar platja pública, espai públic, per la ciutadania de Tarragona i també pels visitants de la ciutat. Fem per la ciutadania de Tarragona, però això també és en benefici dels visitants de la ciutat. En conseqüència, amb una platja llarga, forta, amb una duna forta que la faci resistent i resilient, i guanyarà la ciutat i guanyarà l'activitat econòmica al càmping, imprescindible per altra banda. El consistori recorda que no té competències sobre l'ús d'aquest espai que depèn de l'Estat, a qui demana que actuï. L'autorització de l'ús d'aquell espai correspon a Costes de l'Estat, però alhora sabem que quines són les obligacions que té Costes de l'Estat i entre aquestes obligacions hi ha la de defensar l'interès públic en l'espai marítimo-terrestre, que és el que fem nosaltres quan li plantegem això a Costes i que és el que entenem que ha de fer Costes quan rebi la petició. L'Ajuntament espera ara la resposta per part del Ministeri, que és qui hauria d'instar el càmping en retirar la seva tanca perimetral.